explicar doncs, quin és un bon comportament cívic i quines són les conseqüències doncs, d'aquests actes incívics. Ja hem vist també que els actes incívics, a més de provocar tota una sèrie de sancions econòmiques de danys al mobiliari urbà i de deteriorament de l'espai, doncs, també provoca un problema de convivència. Tots som responsables del manteniment i de la conservació de la nostra ciutat i hem d'aprendre a respectar-nos els uns als altres.